Tengo unas estrellas guardadas en algún lugar de la casa, pero ahora no me acuerdo dónde están. Tú, busca por ahí. Son estrellas fugaces. Ya verás, brillan como las del cielo. Verano de Educo. Floretas. Vull floretes. Vull floretes. Mira, mà, que era el test, o tu? No estava intentant fer créixer. Floretes, sí, ja ho sé, massa que ho sé. Estic fins al barret de les teves floretes. Tot el dia amb les floretes a la boca. Però he d'entrenar els meus poders d'elfa per fer créixer floretes. No ho aconsegueixo mai. Ho faré fluixet, d'acord, Flusky? Floretes. Vull floretes. Molt bé, tu ho has volgut. A mi no em cal cap test per fer-hi créixer floretes. Molt bé, Flusky, ho has endevinat. No ho entenc, Flusky. Per què he provocat una tempesta? No ho sé, Flusky. I si la meva especialitat són les tempestes? No, no, no! Floretes! Hola, no ho faré. Un nen. Un nen qualsevol? No. És el nen ideal. Millor, perquè l'he vist jo primera. Així que no molestis. Però què he fet? Però què he fet? Era el nen ideal per convertir-lo en un gripau. No en un conill. Els meus superpoders no funcionen. Pentinar-nos tu? No hi ha alguna altra opció més delicada? No hi ha res com un bon bany per fer olor de roses, lavanda i de totes les flors del jardí. A tu, ja no toca a tu. Estrella convidada, la Nanufa. Quina meravella, quina meravella. Doncs comencem, Nanufar. A veure quin depredador enfadat coneixerà la nostra estrella convidada d'avui. Tiranosaure Rex. Sí! El Rexy! Que xuli! I dieu que és un programa de tele, això? Ei, súper! Segur que més d'un cop, quan t'estàs vestint, notes uns monstres. Què fa aquesta ara? Xxxt! Tu calla i escolta! Molt fàcil. El que haurem de fer és... I ara et deus preguntar... Què ens cal per saludar-los? És molt xuli, mami! No entenc res de res, però és molt xuli! Costa una mica, però és qüestió de pràctica. Ja ho saps, súper. Si mai quan t'estàs vestint a la teva habitació notes uns monstres, el que has de fer és saludar-los. Jo no vull sortir volant. Jo vull fer florir floretes. Sí, sí, i tant que ens en recordem. Aquella... Tornaré a explicar, perquè ja veig que no us... No cal, Pepe, no cal! Ens ho estem passant molt bé jugant juntes. Sí, sí, però de cop hem provocat un huracà, que s'ho endú tot! Relaxa't.
gaudeix de la tranquil·litat de la nit, del silenci, de la pau. Què passa? No, jo no me'n vaig. És tan mono. Un tronc fa de llit. Tendi, tendi, i al final et tapes fins al cap. Si és que et queixes per bici. Saps què estic pensant, Matoll? Matoll, que dorm. Què passa? No ho sé. Escolta, Matoll, aprofitant que estàs desperta, puc fer-te una pregunta? No. Quan creus que aprendrem a dominar els nostres poders d'elfa? M'agradaria ser un elfa que fes florir margarides, tulipes, roses, petúnies, orquídies, girassols, lliris, clavells... Nenúfars! Nenúfars també. Sí! Caga, tio, tio de Nadal, posarem el porc en sal, la gallina, la pastera i el pollí a dalt del pi. Toca, toca, Valentí! És que... no puc. No puc picar el tio. Pobret. És que és molt sensible. Un blanc perfecte, Nenúfar. Així n'aprendràs, Matoll! Sí? Les anem a portar al patge, oi? L'he tancat de pany i forrellat. Perquè ningú es perdi el dia de les floretes! Per la finestra? Sí! A mi m'agrada més que en dieu l'amiga de les floretes. Veniu! Anem a celebrar tots junts aquest dia tan bonic! La teva germana comença a fer por, val més que fem el que ella vol. Jo, amb els meus superpoders, i vosaltres, cantant. Floretes, floretes, floretes boniquetes. No! No! Un huracà no! Jo vull floretes! Ja esteu preparades perquè us transmeti el meu llegat. Un art mil·lenari. No ens deu voler explicar una de les seves històries. Atenció! Observeu-la detingudament. No la toqueu! Encara no. Primer, empreneu-ne del mestre. Jo? No podem fer una altra cosa més relaxada? Com ara uns collarets de floretes? No pateixis, Nenúfar. Ho faràs molt bé. Només has d'aplicar les meves lliçons en l'art mil·lenari. Està bé, ho provaré. Però després fem collarets de floretes, eh? S'agafa amb les dues mans. Vista fixa l'objectiu. S'agafa impuls i... Oh! Nenúfar! Ho has fet? Fatal! Ho he fet fatal! M'he despentinat tot. Vaig arreglar-me. La nau interestel·lar carregada de xarop per la tos arriba a la velocitat de l'hiperespai a l'asteroide Nenúfar per descarregar la mercaderia. A mi no m'agraden les naus. M'agraden les papallonetes. Jo sóc molt més bona i bufoneta que aquella bestiola salvatge. Molt bé, ràpid, sisplau. I mentre vosaltres dormiu, aprofitant la foscor, sortiran els monstres que viuen just aquí, a sota del vostre tronc. I us agafaran... T'equivoques de tronc.
Aquí sota hi viu la Carmen. I és un tronc unifamiliar, així que no hi ha lloc per ningú més. La Carmen? Sí, la boa constrictor. Li encanta fer abraçades super, super, super fortes. Vols que te'n faci una? Una abraçada? La boa constrictor? No, no cal, gràcies. Heu sentit aquestes trepitjones espantoses? Són del terrible home del sac que ve cap aquí a agafar-vos. No, és en Rex. S'ha aixecat per anar a fer un pipí. No se'n recorda mai abans d'anar a dormir. Tiranosaure, Rex? I la nenúfar la va intentar obrir a la seva manera. Porta, porteta, obre't una miqueta. I la Matón ho va intentar a la seva. Han sigut els meus poders, eh? Matoll? Matoll? Hola! Com mola! Ei, Matoll! Què has trobat que fas ual·la? Matoll, que hi ha aquí dins? Però, evidentment, no ho estava aconseguint. Però per què no funciona? Per què no aconsegueixo fer sortir el suport del llibre? Perquè és una imaginada. Els dibuixos de la paret diuen que ho puc fer. I ho aconseguiré. Però vols parar a fer pena, nanofa? Jo no faig el pena. I tant. I tant, bèstia! Ha tremolat tota la casa! No passa res, perquè ara mateix li posarem els bolquers i el perfumarem. Però què és aquesta cosa? Biribi! És una tifa com una casa! Brutal! Biri, biri... Tranquils. Ningú ha dit que jugar per a si amares fos fàcil. Però ara cantarem cançonetes! Ja està. Jo ja no jugo més. Jugar per a si amares és una tortura. Tenies raó, Matoll. Anem a viatjar pel món. Jo no em moc d'aquí. Amb nadons com el biribiri, jugar a pares i mares és divertidíssim. I tu, Supat, ens vols portar d'excursió a la natura aquest estiu? Entra a la web i participa-hi. Aquest soroll. Oh, el teu tiet, segur. Ja torna. Ens enxamparà i ens deixarà a tots sucarrimats, sucarrimats. Papi, papi. He sentit papi, papi. Xxxt. Papi, papi. Eh! Oh! Ai. Nenúfer, oh. Matoll. Papi. Oh. Oh. Mami. Però què hi feu aquí? Arbetes meves, això és massa perillós. Si el senyor Plaus veu, podria... Hola, Super! Hola! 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 Bufa el depilat! Això serà una super aventura! Quan la porte
de creuar. Amb un peu aquí i un peu allà, no sé què em trobaré. No hi ha ningú més boig amb qui tractar que els dibuixos animats. Amb un tornés i un martell d'un contenidor de mobles vells m'he fet un aparell que ara em fa massatges al clatell i em pentina els cabells. Buscant jungles prop de casa, m'he perdut per la muntanya. He descobert un exemplar molt estrany d'escarabat i per fi quan el cel s'ha il·luminat, mirant a les estrelles m'he orientat. Cada dia pot ser una superaventura, tant si estàs a la ciutat o a la natura. La podràs trobar ben lluny on pan dels nassos, sempre hi ha aventures a esperar. Descobreix cada moment què més hi ha per del que veus. Observar-ho bé és el primer pas. Viu allò que està passant i en un gir inesperat veuràs que la